Grups de domini. Tenim dominis per tot, de geolocalització o de país o territorial. Pues .es, .com.es, name.es, que pertanyen a Espanya, .fr a França, IT Itàlia, JP Japó, Luxemburg. Tenim els genèrics, com podria ser el .cat, que significa llengua i cultura, el .com, que normalment és el comercial, .net, que són xarxes d'internet, o .org, són organitzacions sense ànim de lucre, .edu, .info. Tenim els de ciutats i llocs, que sapigueu que es pot registrar el domini .barcelona, no sé, en aquests moments, o sigui, el nom del vostre negoci, .barcelona, o .parís, o .tòquio, .country, perdoneu. Hi ha d'humor, per comerç, eròtics, per internet i tecnologia, ecobios, per restauració, per comerç. Aquí us he posat tots, per art i disseny, per moda, per viatges. O sigui, el que sí que us demano és que vigileu una mica amb aquests dominis de nova generació que se li diuen, perquè, per exemple, jo vaig tindre un client que era una empresa de càtering i va poder agafar el domini .catering. Llavors, l'empresa es deia New i el domini era new.catering. Bé, la gent no està acostumada i el que es pensaven és que s'havien equivocat a l'agafar el nom del domini per poder visitar la pàgina web o per poder-te enviar un correu electrònic i tothom posava newcatering.com. Clar, això, vull dir, et porta bastants problemes. Llavors, sí que és veritat que cada cop la gent s'està acostumant més, però vigileu a l'hora d'agafar aquests dominis de nova generació. Bé, sí, els dominis tenen un cicle de vida i és important que conegueu bé els estats dels dominis per evitar confusions i que després us l'agafi un altre. Tenen una data de caducitat. Llavors, hi ha un domini disponible, que és quan el podem registrar nosaltres, passar a domini registrat i d'aquí a domini actiu. El domini actiu pot anar d'un any, que és el mínim per al que es pot comprar un domini, fins a 10 anys. Un cop que han passat el període que tu has pagat per tindre aquest domini, passar a caducitat. Llavors, tenim, no amb tots, tenim un període de gràcia del domini en el que tu el pots comprar i continues pagant i ja està, continua sent teu. Quan passa aquest període de gràcia, passa en un període de càstig en el que et fan pagar un sobrecost per haver-te oblidat d'abonar. D'aquest període de càstig passa un període d'eliminació que no es pot recuperar aquest domini i un cop passat aquest període d'eliminació passa a estar disponible. No totes les terminacions, totes les extensions de domini tenen el mateix procés. Per exemple, el .com, .net, .tel, i molts tenen un període de gràcia de 30 dies, un període de càstig de 30 dies, aquí es pot renovar, aquí normal, el seu preu normal, aquí amb un increment de preu per no haver-lo renovat abans, després aquí ja no es pot renovar ni fer res fins que no s'allibera el domini i passa a estar disponible.
En el cas dels espanyols, del .es.com, el període de càstig no existeix, hi ha un període de gràcia de 10 dies i després s'allibera el domini i passa a estar disponible. I aquí teniu els .eu, que no tenen període de gràcia ni període de càstig, que estan en quarantena, que sí que els pots comprar. I després els biz, us, tv, tenen període de gràcia de 40 dies, de càstig 30 i eliminació 5 dies. Clar, heu de vigilar normalment tots els servidors, no hi ha cap problema, i tots els servidors, t'avisen que té que caducar, agafa el domini, renova'l ja, amb això no hi ha problema. Bé, com podem saber si un domini està lliure? Doncs per buscar dominis, qualsevol pàgina web de qualsevol proveïdor de hosting pot registrar dominis. Què hem de fer? Doncs res, en aquests cercadors tenim, a més, infinitat de promocions perquè compris el domini, el registris i a part agafis ja l'allotjament web i el correu electrònic. Normalment la recomanació és que es tingui tot en el mateix proveïdor de domini. Bé, ara en una pàgina web qualsevol d'un proveïdor de hosting mirarem tot el tema del domini, com poder-ho registrar. Com podeu veure, sempre hi ha ofertes, en tot moment i a tota hora. De tots, Llavors, bé, aquí posarem, per exemple, el de surt, perquè veieu com ens indica. De moment aquí ja ens està dient a .com que hi ha ofertes, el .net que el pot registrar per 13,25 a l'any, el .org per 8, el .online per 3,45, .cite a 1,50 euros a l'any. Anem a veure. Per exemple, nosaltres posarem surt.org i li donarem a buscar. I ens diu, mira, surt.org ja està registrat. Te lo puedes traer a Cedemon. No és el cas perquè no volem. Et continuen donant ofertes de domini i et diuen surt.com està registrat. Surt.es el pots comprar i et surt a 9,95 a l'any. Surt.cap està de rebaixa, costava 15 euros i ara avui el podríem comprar per 5 euros a l'any. Surt.eu està registrat, surt.net està registrat, surt.online 3,45, surt.cite està registrat i, com podeu veure, el podríem comprar. Dient-li añadir, ens demanaria el nostre nom, el NIF i totes les dades, després una targeta de crèdit i el podríeu comprar. Què passa amb aquests dominis que ja estan registrats? Vols saber de qui és el domini? Doncs res, ens anirien, veieu aquí, aquest el té aquí a baix. Hi ha uns altres que el posen per aquí. Vull dir, això depèn del servidor. Ho podem comprovar en el Whois. Llavors, en el Whois, ara mateix, ens diu que és surt.com, el número, on està, a GoDaddy, el servidor. I aquí ens diu la data de caducitat del domini. El 17 de l'11 del 2024 aquest domini pot quedar lliure a no ser que el renovin, qui el tingui.
Aquí ens diu que el client no ens poden dir perquè està prohibit, i sí que és veritat, per la protecció de dades. Ens diu en quin servidor de noms està i ens diu informació de qui té aquest domini. És important perquè si nosaltres comprem un domini, si hi ha dominis que estan ben considerats per als cercadors, molta gent el que fa és estar aquí atent a la caducitat del domini, com tu et despistis, el compren i quan el vols recuperar et demanen bastants calés. Un domini de 10 euros l'any et poden arribar a demanar 3.000 euros si el vols recuperar. Després ja és qüestió de com negocis. Però, bueno, aquest és el tema dels dominis. Com podem saber de qui és el domini? Com podem veure si el nom i aquí tindrem el mateix. Exactament. 29 del 12, el punt .org caduca abans, un any abans. Està registrat a Nominàlia. I després, igual tindrem les DNS i tot. Abans sí que sortia aquí qui era qui ho havia registrat, però ara per al tema de la llei de protecció de dades ja no ens ho diu. Llavors, dintre del que és el domini, quan el tinguem comprat, ho dic per al tema de l'allotjament de web, podem anar als plans de hosting que tenen, per exemple, i podem veure el que ens ofereixen. Mira, tenim un plan júnior que ens diuen que tenim 5 GB d'espai, 100 GB de transferència, 10 comptes de correu electrònic i emmagatzemament de base de dades 512 megas. Això, mira, ens deien que eren 5 euros al mes. Tenim un altre plan sènior que va amb 10 gigas, van augmentant i són 11 euros al mes. De cadascun dels plans, aviam, us estic ensenyant això, però vull dir, qualsevol, ja us dic, qualsevol proveïdor d'internet, vull dir, podreu veure i contrastar plans. Llavors, què passa amb això? Anem a veure aquest d'11, no? Li dic més informació. Espai web, 10 megas. Transferència de dades, 500 megas. Comptes de correu, 50 comptes de correu, mare de Déu. Aquí podríem augmentar, I ja veieu que va canviant. Llavors, aquí ens diu, són 11 euros al mes, però el pots pagar, pots contractar un any de servei, tot de cop. Sempre mireu que estigui inclòs això, el SSL per la web, que és el certificat de seguretat. Llavors, semestral 10% de descuento, mensual 13,75, trimestral, i per què? I anual, a 11 euros al mes. Si li diguéssim contractar, aquí també et deixaria no tengo dominio o sí ya tengo dominio. Res, li dius contratar hosting. Aquí tindríem que posar el nostre domini, el domini que volem. Indica el dominio que quieres asociar al hosting. Jo també, que no ho he vist. I una mica, doncs això.
és la manera de contractar, de registrar un domini perquè sigui nostre i de com contractar un hosting per allotjar la web i tindre correu electrònic.